Preparados. Ara mateix enfilo aquesta agulla, amb el fil d'un propòsit que no dic i em poso a pedaçar. Cap dels prodigis que anunciaven taumaturgs insignes no s'ha complert, i els anys passen de pressa. De res a poc i sempre amb vent de cara, quin llarg camí d'angoixa i de silencis. I són on som. Més no és saber-lo i dir-lo, i assentar els peus en terra i proclamar-nos hereus d'un temps de dubtes i renúncies, en què els sorolls ofeguen les paraules i amb molts mirals mig estrafent la vida. De res no ens val l'enyor o la complanta, ni el toc de displicent melanconia, que ens posem per jersei o per corbata quan sortim al carrer. Tenim apenes el que tenim i prou, l'espai d'història concreta que ens pertoca i un minúscul territori per viure-la. Posem-nos dempeus altra vegada i que se senti la veu de tots solemnement i clara. Cridem qui som i que tothom ho escolti, i en acabar, que cadascú es vesteixi com bonament li plagui i via fora, que tot està per fer i tot és possible.